Hola. Hola. Mira, volia preguntar-vos per què com a partit no vau participar, si vau participar, i m'estic equivocant, corregeix-me, en l'homenatge a Lluís Companys, i concretament com és que la mesa va participar en l'ofrena i els membres de la mesa de Ciutadans no hi van anar? Ho puc comentar amb el meu company que està aquí present, el vicepresident, però evidentment tota la intenció i tota l'orientació de l'acte ja sabem quina és i crec que no cal donar més explicacions per un acte, insisteixo, que està pensat per fer un discurs absolutament a favor de la independència i en contra d'un país democràtic. De fet, jo vull recordar que el senyor Torra va fer un tuit aquell mateix dia dient que el senyor Companys havia estat afusellat per l'estat espanyol. Jo crec que no en sap d'història el senyor Torra, o no en vol saber, però evidentment qui va afusellar el senyor Companys va ser un règim franquista, feixista, no va ser l'estat espanyol. Per tant, insisteixo, quan es fan actes on es confonen coses tan importants i tan serioses com aquesta, evidentment nosaltres no hi podem donar suport. Però el PSC sí que hi van ser. I li podrà preguntar amb ell si està d'acord amb l'escenari polític que s'ha fet en aquest acte o la intencionalitat política del senyor Torra quan diu, insisteixo, que va ser l'estat espanyol que va afusellar el senyor Companys. Potser aquesta pregunta és molt bona per la propera roda de premsa que faci algú del Partit Socialista.